De nit, la investidura de Carles Puigdemont, com a nou president de la Generalitat, ha provocat diverses reaccions a nivell municipal. Una investidura que és rebuda positivament pels portaveus d'Esquerra Republicana, Convergència i la CUP, però que per la resta de grups suposa només un benefici per als conv convergents. Escoltarem de seguida aquestes valoracions, abans altres titulars al sumari. G.Cot veu amb optimisme el 2016 i confia en la recuperació econòmica. Des de la patronal treballaran perquè les organitzacions empresarials siguin imprescindibles per transformar la seva visió crítica en acció. El Consell d'Administració del Terrassa Futbol Club ha cessat David Pirri com a entrenador del club. El substituirà José Luis Duque. Sergio Montero també ha estat rellevat com a secretari tècnic del Terrassa. Jordi Martín guanya les eleccions a la presidència del Club Natació Terrassa i supera de més de 200 vots el seu rival, Miquel Àngel Salazar. Són les primeres eleccions a la presidència del club amb 83 anys d'història. El Tancanousa Shakosky acomiada la temporada nadalenca del Centre Cultural. La funció que va exaurir les entrades fa dues setmanes ha estat interpretada pel Centre de Dansa de Catalunya. Els portaveus de les forces en representació a l'Ajuntament de Terrassa han manifestat la seva opinió respecte a la investidura de Puigdemont com a president del govern de la Generalitat. Per al PSC es passa de la incertesa dels darrers tres mesos a la transitorietat del que significaran els propers 18 mesos. El portaveu Alfredo Vega destaca que aquest acord respon a l'estratègia de convergència per por afrontar unes noves eleccions i per guanyar temps per a la seva refundació. Vega creu que el més important és que el nou govern solucioni els problemes reals de la gent. Però crec que el més important és per a què? I aquí hem de veure realment si només es limita a l'evolució d'aquest procés per al que no tenen una majoria social, encara que sigui sí parlamentària, o si realment es volen afrontar els problemes reals de la gent que jo crec que és el que la gent espera, perquè els problemes que tenim de la població, els problemes d'habitatge, els problemes de precarietat laboral, d'atur i de tot això, són problemes que no admeten ni aquesta incertesa que hem viscut durant tant de temps, ni segurament aquesta transitorietat. Per a Terres en Comú, la investidura manté l'esperit del denominat procés, però Convergència Democràtica continua al poder. El portaveu del grup municipal, Xavi Matilla, afirma que les negociacions per arribar a un acord in extremis responen a una clara defensa dels interessos de partit de Convergència i de retruc reforça el PP a Madrid en la seva construcció d'un front anticatalanistes. Matilla creu que el govern de la Generalitat no és el que vol la majoria social de Catalunya i lamenta que la quarta força lideri aquesta nova etapa. La formació espera que es configuri el nou govern, que marqui agenda i compromisos i vol saber el paper que representaran Esquerra i CUP. TEC, diu Matilla, aposta per un procés constituent, però creuen que Convergència Democràtica no és cap garantia. Jo crec que dels resultats del 20 de desembre va quedar clar que hi ha una majoria social que vol que es constitueixi un nou espai polític a Catalunya, un nou espai sobiranista, amb capacitat per portar a terme els canvis que des d'un punt de vista social, però també des d'un punt de vista de sobirania calen i que molta gent, i que molta gent necessita canvis des del punt de vista sistèmic i, i, i estructural. I a més a més la necessitat d'una nova força política que tingui la capacitat i la voluntat de teixir aliances amb la resta amb la resta de l'Estat. Creiem que són aliances que seran imprescindibles per assolir el dret a decidir, per, per en definitiva assolir la sobirania plena del poble, del poble català. Ens trobem en un escenari post-autonomista, pre-independentista i pre-república. Per tant, no es poden analitzar les coses com es feia abans en guanyadors i perdedors, qui tindrà més o menys poder. Així ho creu el portaveu municipal d'Esquerra Republicana Catalunya Terrassa, Isaac Albert, que afegeix que el més important és que queden per endavant 18 mesos per construir les bases d'un nou estat que es posarà a disposició de la ciutadania perquè el voti. Albert assegura que això és un procés que neix a les últimes urnes i que acabarà a les urnes. I el que va passar ahir és escollir un president de consens amb un govern, amb un full de ruta, generant il·lusió i generant esperança. I aquest és l'escenari en el qual ens trobem en aquests moments. Contents, satisfets, segurament ho no haguéssim hagut de fer més ràpid i, i millor, però hem acabat on volíem, amb tenir un president, amb un govern, amb un full de ruta que ens porti cap a la construcció de la República Catalana, que acabarà eh, votada pels ciutadans d'aquest país. I des de Convergència Democràtica de Catalunya es mostren molt satisfets perquè finalment s'ha desencallat la situació política dels últims mesos. El portaveu del grup municipal afronta la nova etapa amb molt d'optimisme i destaca la reacció de les forces unionistes en el ple d'investidura, que qualifica de desencaixats i amb molt pocs arguments. Segons Samper, això vol dir que ha estat un pas estratègic molt encertat en el qual qui surt guanyat és el poble de Catalunya i tota la seva ciutadania malgrat és veritat que aquest és un procés de molta gent, de moltíssima gent, de moltes institucions, de molts partits polítics, de molta gent a nivell individual, el que sí que és veritat és que el president ha tingut un pes important i per tant tinc un, un, un mal regust de, de veure com ha acabat ell a títol personal. No? I d'altra banda, l'altra cara de la moneda, el veure com el nou president, doncs, ja va tenir en el ple d'investidura, doncs, eh, l'ocasió i ho va demostrar doncs, que tenim un president amb força, un president amb ganes i un president molt preparat. No? Doncs una persona amb garanties que estic convençut que serà capaç de liderar aquest projecte i aquest procés que estem vivint a Catalunya d'una forma exemplar. En canvi, Ciutadans fa una valoració doblement negativa de la investidura del nou president de la Generalitat després d'haver escoltat el discurs de Puigdemont. La formació considera inviable la declaració unilateral d'independència per il·legal i assegura que no compta amb el suport de la majoria. Per aquest motiu, Ciutadans anuncia que liderarà al Parlament una oposició combativa per lluitar contra aquelles mesures que estiguin fora de la llei i per millorar el benestar de les persones. El señor Puigdemont, pues no va a gobernar para todos los catalanes. De hecho, su principal proyecto para esta legislatura es el camino hacia la independencia. Y en ese camino, pues, eh, las urnas han demostrado que no cuenta con la, una mayoría social para llevarlo a cabo, ni muchísimo menos. Eso sin contar de que el propio camino ya se ha declarado inconstitucional. Nos encontramos, pues, con alguien que es la cara visible de un partido que es Convergencia Democrática de Cataluña, como lo era el señor Artur Mas. Por lo tanto, en el resto de políticas, al margen de la cuestión independentista, pues nos encontramos frente al partido que ha sido campeón de la corrupción y campeón en los recortes. Per a Maria Sirvent, portaveu del grup municipal de la candidatura d'Unitat Popular, després de molt de temps, assemblees i reunions s'ha arribat a un acord que camina cap a un procés constituent. Sirvent assegura que la CUP continuarà defensant el progrés social i lluitant contra les retallades. Entenem que aquest acord és un acord que camina cap a un procés constituent, i bueno, que en cap cas fa que nosaltres seguim amb la nostra acció política de sempre i que seguim lluitant contra, contra les retallades i contra i fent la, la política que fèiem fins ara. I sí que és cert que hi haurà certs temes en els que ens haurem d'unir i d'altres en els que no, cap diputat de la CUP en cap cas està lligat de peus i mans en cap altre tema que no sigui el procés i en cap cas hi ha dos diputats de, de la CUP que passaran cap al grup de Junts pel Sí, sinó que simplement participaran en les reunions que, que hi hagi durant tota aquesta legislatura. La valoració més negativa prové del grup municipal del Partit Popular. El seu portaveu, Gabriel Turmo, ha qualificat el diumenge 10 de gener com a dia molt trist per a la història de Catalunya. Turmo assegura que el govern de Madrid farà front al desafiament separatista i vetllarà perquè es compleixi la llei i la Constitució i va estar des d'un punt de vista històric un dia molt, molt trist per Catalunya i es va materialitzar el que és el desafiament rupturista, el desafiament separatista cap a la resta d'Espanya, de, el desafiament contra, contra la llei i la, la Constitució. El que jo també vull des d'aquí és dirigir-me a tots els terrassencs, que majoritàriament no som independentistes, com a la resta de Catalunya, la majoria de catalans no som independentistes. Aquesta és la realitat social que s'està obviant des d'una irresponsabilitat gravíssima pels, pels separatistes per traslladar-los un missatge de tranquil·litat. Hi ha un govern que vetllarà perquè es compleixi la llei i la Constitució i tots els demòcrates d'una manera ferma farem front al desafiament separatista perquè es garanteixi la, la llei i la normativa. Carles Puigdemont, casamajor, és el president número 130 de la Generalitat. El successor d'Artur Mas era elegit aquest diumenge al Parlament de Catalunya amb els 70 vots de Junts pel Sí i la CUP. Serà aquest dimarts quan Puigdemont prendrà possessió del càrrec de president i dimecres ho faran els seus consellers, entre els quals tot apunta que hi haurà el terrescent Josep Rull actual secretari d'organització de Convergència Democràtica. A falta de la confirmació oficial, Josep Rull serà el nou conseller de Territori. El coordinador de Convergència perria, això sí, funcions orgàniques en el partit, el mateix Rull, però no ha volgut confirmar aquest matí a Canal Terrassa el seu nomenament, tot i que ja es dona per fet. El Departament de Territori i Sostenibilitat dependria directament del president d'Esquerra, Oriol Junqueras, que a més tindria la responsabilitat dels departaments d'Empresa i Coneixement, Treball i Afers Socials, Agricultura, Alimentació, Ramaderia i Pesca. Josep Rull va ser regidor de l'Ajuntament de Terrassa des de l'any 2003 fins al 2014. Dels mandats del 2003 al 2012 va ser el portaveu del grup municipal de Convergència i Unió i de 2012 a 2014 va exercir com a president del grup municipal. Sacot veu amb optimisme el 2016 i confia en la recuperació econòmica. El president de la patronal Vallesana ha anunciat avui que aquest any treballaran perquè les organitzacions empresarials esdevinguin actors imprescindibles amb l'objectiu de transformar la seva visió crítica en acció. La patronal SECOT comença el 2016 amb optimisme, confiant que les dades macroeconòmiques continuaran la seva evolució en positiu i que això repercutirà en el creixement econòmic, la facturació, la inversió empresarial i el consum. De il·lusió amb molts sectors, amb molts sectors com els industrials, com els exportadors, com els logístics, però fins i tot en la construcció, en aquest sentit de mirar-se l'any 2016 clarament en positiu. I ens sembla que això tindrà una clara traducció en termes d'ocupació. Amb tot, Abad apunta que caldrà estar atent a amenaces i preocupacions de fons com el preu del petroli i el cost del diner. Davant la competitivitat i productivitat guanyada en els últims anys, el president de la SECOT alerta de la desigual formació en els diferents sectors empresarials. Hi ha talent disponible massa en determinats sectors i poc en altres. I això és bo que ho comencem a traslladar perquè la capacitació, la necessària capacitació de les persones, doncs és més imprescindible que mai perquè d'oportunitats de treball n'hi haurà aquest 2016. Abat afegeix que aquest any treballaran perquè les organitzacions empresarials esdevinguin actors imprescindibles amb l'objectiu de transformar la seva visió crítica en acció. El nou govern català li dona un vot de confiança i li ofereix la màxima col·laboració del president espera que actui amb rigor i intel·ligència i poder concretar amb ell accions per impulsar millores en l'economia, així com promoure millors infraestructures al Vallès. Pel que fa a la formació del futur govern espanyol, Abat hi veu un escenari positiu, ja que obliga al diàleg i opina que això sempre és una oportunitat per al país. A tots dos governs, Abat els demana posar fre el dèficit públic amb polítiques que afavoreixin l'activitat econòmica i la generació d'ingressos. Sobre la polèmica en foment del treball, el president de SECOT no li vol donar importància i assegura que no hi ha cap mena de desunió perquè no interessa a ningú. Parlem ara de les rebaixes. El primer diumenge de rebaixes ha mogut poca gent als carrers i a les botigues. La imatge de carrers buits i sense cues als comerços es diferencia i molt del que havien estat les rebaixes anys enrere. I és que les grans campanyes de descomptes previs han reduït les vendes aquests dies. Poca gent al carrer i botigues sense molta afluència. Així han descrit els botiguers el cinquè diumenge consecutiu d'obertura i el primer de les rebaixes. Oficialment van començar dijous, tot i que ja fa dies que els comerços oferien grans descomptes aprofitant la llei espanyola. A Terrassa els botiguers asseguren que les grans compres es van fer abans de Reis, aprofitant els descomptes que ja s'oferien i destaquen que ara veuen la repercussió del Black Friday. Jo me'n recordava d'anys enrere que jo mateixa m'anava a comprar i la botiga estava estava plena, aquesta o qualsevol botiga, que no podies ni mirar les coses que tenies de sortida perquè t'ofegaves dins i aquest any la veritat és que han baixat un munt. Jo imagino que el Black Friday que es va fer al desembre va fer molt mal aquest any perquè sí que es va per exemple, aquí vam tenir molta feina. Respecte a aquest diumenge del passat, per exemple, que com ja vam fer amb um, rebaixes, bueno, no eren rebaixes, eren ofertes especials, res, eh, perquè eren els Reis, doncs clar, hi havia més moviment per això, perquè venien els Reis, ja n'hi havia descomptes, la gent pues, entrava més a la botiga... Al carrer la gent també ha notat la manca de cues a les que estaven acostumats per rebaixes. Per aquest motiu asseguren que es compren més tranquil·lament i que la sensació d'ofec és imperceptible. La, la veritat és que m'ha estranyat que no hi haguessi més gent. Molt poca, però bueno, també és de hora i no sé. I nosaltres vam comprar sí, molta cosa abans sí, de rebaixes. Abans, sí. Després d'una jornada de rebaixes com aquesta, els petits comerciants auguren un canvi en les dinàmiques de consum imposat per les grans cadenes i les grans campanyes publicitàries. Atenció als conductors que acostumin a circular pel barri del segle XX. A partir de demà, un tram del carrer Lapant canviarà de sentit. És el comprès entre la carretera de Rubí i el carrer Valdric. Fins ara, tot el carrer Lapant eren sentiters per accedir a la carretera de Rubí. Amb el canvi de sentit, ara els vehicles que circulin per la carretera de Rubí podran accedir al carrer Lapant, en direcció oest. El canvi s'ha fet per reforçar els itineraris de sortida del barri en direcció sud pel carrer Valdric i així millorar l'accés al nus viari que comunica amb la C58, C16, carretera de Martorell, Avinguda Santa Eulàlia i Rambleta del Pare Alegre. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha informat que el jutjat d'instrucció número 2 de Terrassa, en funcions de guàrdia, va prendre declaració divendres als tres detinguts relacionats amb el doble crim del Roclan a Terrassa del dilluns 4 de gener. Després de les declaracions es va acordar l'ingrés a presó provisional comunicada i sense fiança per a un d'ells. Per als altres dos detinguts es va acordar llibertat provisional amb l'obligació de compareixer al jutjat cada 15 dies i la prohibició de sortir del territori nacional. A tots tres se'ls imputen dos delictes d'assassinat. Recordem que els tres detinguts es trobaven al domicili del carrer Nàpols aquell vespre, juntament amb els dos homes que van resultar morts en el tiroteig. L'autor dels fets continua desaparegut. Les diligències que estan estan declarades secretes, seguiran el seu tràmit habitual en el jutjat de Terrassa. Una persona ha mort aquest diumenge poc abans de les 12 del migdia en un accident de trànsit a l'autopista C58 a l'alçada de Ripollet. Dos turismes van xocar, tot sembla indicar que un dels vehicles circulava contra direcció i ha topat frontalment amb l'altre. La víctima mortal és un home de 77 anys i veí de Sabadell. El sinistre va provocar durant una bona estona el tall de tota la via. I pel que fa, el veí de Terrassa de 65 anys desaparegut el dia de Reis, quan navegava en caiac de Badalona a Barcelona, Salvament Marítim ha anunciat que ha suspès la recerca. Salvament Marítim manté avisos perquè els vaixells que naveguen informin de qualsevol troballa. Comencem a repassar la informació esportiva d'aquest cap de setmana que ve marcada per una notícia d'última hora d'aquest migdia d'avui i té relació amb l'entrenador del Terrassa Futbol Club. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Doncs sí, té a veure amb l'entrenador del Terrassa. De fet, ja no és entrenador del Terrassa. A hores d'ara, i ja té nou substitut, ho expliquem tot seguit, la reacció de la Junta Directiva, els darrers resultats no s'han fet esperar i aquest mateix migdia David Pirri ha conegut la seva destitució. No ha estat l'única decisió presa, ja que Sergio Montero també ha estat cessat com a secretari tècnic. El lloc de Pirri l'ocuparà el tècnic del filial José Luis Duque. David Pirri ha estat cessat com a tècnic del Terrassa Futbol Club. La derrota davant de l'Europa ha pesat molt en la decisió presa pel Consell d'Administració, que es va reunir d'urgència a l'acabar el partit. Ha estat aquest dilluns al migdia quan els màxims responsables de l'àrea esportiva han citat el tècnic de Badia i li han comunicat la seva destitució. A la destitució de David Pirri, que mantindrà però les seves funcions com a director del futbol base, s'ha d'afegir la de Sergio Montero com a secretari tècnic del primer equip. En el mateix comunicat, a més pel club agrenc, ja s'ha donat a conèixer el substitut de Pirri a la banqueta serà José Luis Duque, fins ara tècnic del Terrassa 1906 de la primera catalana. El seu debut serà diumenge al Camp del Paralada. De fet, es renova tot l'estat tècnic, que serà el del filial. Joaquim García, Juqui, serà l'ajudant de Duque, Miguel Ángel Álvarez, l'entrenador de porters, i possiblement el jugador Claudi, el preparador físic. El president del Terrassa Futbol Club, Jordi Cuesta, justificava la decisió presa necessitem fer un, un revulsiu per primer equip. Nosaltres portem, doncs, millor no un partit, dos, veient que no hi ha aquest revulsiu que necessitem, aquesta lluita, i llavors, clar, ahir vam estar reunits, que sigui bé tot el Consell, veient el partit, i venia ja arrossegada d'un partit dolent que vam fer a Granollers, i esperant, esperant el rebussiu hem pres la decisió de prendre aquesta decisió que ha estat molt dura, evidentment, molt consensuada. És més fàcil fer fora l'entrenador, com sempre hem dit i hem vist en darrers equips i clar, és un tot d'atenció per, la, per la plantilla i veiem que jugadors doncs, que s'ha invertit força en la seva contratació no veiem el rendiment esperat. Els últims resultats del primer equip, que sumen dues derrotes consecutives, han estat els detonants d'una destitució que es veia venir i és que feia mesos que les relacions de Pirri i Montero amb la Junta Directiva passaven pel seu pitjor moment. Un dels últims punts de desacord es trobaven al capítol de fitxatges, ja que el vicepresident esportiu i el de fons dobles no accedia a les peticions que obliga l'entrenador. David Pirri va arribar a la temporada 2014-2015 fent tàndem amb Montero a la secretaria tècnica. La derrota contra l'Europa, la segona consecutiva a l'Olimpí, ha precipitat els esdeveniments. Va ser, sens dubte, un dels pitjors partits del conjunt agarenc, que veu com el playoff està ara a 4 punts. El Terrassa Futbol Club ha sumat la segona derrota consecutiva a l'Olímpic, després de perdre per 0-1 amb l'Europa en el partit que encetava la segona volta de la Lliga. Els agarencs no han ofert una bona imatge i al final l'afició ha demanat la dimissió de David Pirri. Tot i això, ha estat el Terrassa el primer en crear perill en el minut 8, Víctor Merchant, en el seu debut, ha assistit a Aron Bueno, que no ha estat capaç de superar el porter visitant. Després arribaria la lesió d'Uri Serra, que ha estat substituït per Jou. A partir de llavors, l'Europa ha dominat a plaer, controlant la possessió de la pilota i buscant la porteria defensada per Barragán. Rovira, amb un xut massa alt, i Padilla, amb l'execució d'una falta, han tingut l'opció d'avançar el seu equip abans del descans. A la represa, el Terrassa ha millorat el seu joc combinatiu, però sense cap arribada de perill, tot el contrari que els visitants. Primer Barragán ha estat atent de un xut de Rovira. Povest ha vist més tard com Bueno desviava el travesser la seva rematada, però al final ha arribat al gol de l'Europa en el minut 78. Dot xuta des de fora de l'àrea i la pilota arriba a peus de Povest, que a instàncies de l'àrbitre trenca el fort de joc i supera el porter local. A tres minuts per al final, Javi González ha estat expulsat amb vermella directa per una forta entrada a Rubí. Ja a la parada una entrada de Chile en alta remitut no la ha podido Cap jugador de alta raza. Pirri valoraba así al silletx finals. Como profesional te duele, no lo voy a mentir. Creo que forma parte del de de fútbol, es comprensible. La gente tiene mucha ilusión por, por, por estar allá arriba, por ascender. Pienso que la gente o la afición, esa parte, eh, no tiene nada en contra mío personal, sino va con el, con el puesto. Hacer autocrítica interna. eh, con ellos y a seguir trabajando. El Terrassa baixa fins a la desena posició i ja es troba a 4 punts del play-off. Diumenge visita el CUE, el Paralada. Davant l'Europa, el Terrassa Futbol Club pues, ja va estrenar el seu nou patrocinador a la samarreta, l'establiment de parament per para a Mega -Asia. Abans del partit, el president del Club Agarén, Jordi Cuesta, va lliurar una samarreta de l'equip al gerent d'aquest comerç, xinès, Jin Jong Zheng, que ja es va asseure a la llotja de l'Olímpic. No va ser l'únic acte durant aquest partit, ja que al descans va saltar al terreny de joc la plantilla de l'assessoria Vallparadís. Recordem que aquesta gestoria garenca forma part del nou accionariat del Terrassa. L'Olímpic va voler retre un homenatge a l'equip de Miguel Ángel Tovaruela pels èxits aconseguits la temporada passada i desitjar-li sort per l'Europa Cup, que comença dimecres a Budapest. Doncs precisament l'assessoria Vallparadís buscarà a Budapest la medalla de bronze en l'objectiu de superar els dos cinquants llocs aconseguits en les seves dues úniques participacions. El seu debut, com dèiem, serà dimecres, però amb un canvi de rival inesperat. L'assessoria Vallparadís debutarà aquest dimecres a l'Europa Cup de Corbol en la seva tercera participació a la màxima competició continental. El campionat que es disputa a Budapest, Hongria, s'allargarà fins dissabte. La renúncia a última hora de l'Estet University Rus, primer rival dels Terrasencs, ha alterat el grup D. Al seu lloc l'ocuparà l'equip hongarès del 1908 Zach Budapest, que jugarà fora de la competició. Dijous el rival serà el Breno de la República Txeca. En cas de triomf, el Vallparadís es classificaria per les semifinals per primer cop a la història i superaria els dos cinquens llocs aconseguits fins ara. I ara aquest any l'objectiu és millorar aquella posició, la cinquena posició, tenim una oportunitat perquè... Bueno... Tenim creuaments molt, molt durs, però si podem passar aquest primer, aquest primer aquest primer partit, doncs penso que tindrem moltes opcions de, de, poder arribar a la semifinal, no? I aquí, doncs, a veure què, què podem fer. Però la medalla de bronze seria realment el nostre objectiu amb el qual arrenquem aquesta expedició. Tot i no començar bé la temporada, perdent la Supercopa i mostrant-se molt irregular a la Lliga, el vestuari del Vall està esperançat en poder fer un bon paper a aquest torneig. Estem en un moment millor que a l'inici de temporada, no som el mateix equip que l'any passat, però penso que, que som un equip i, i que podem competir com totalment el torneig. Hem tingut baixes, hem tingut gent lesionada, ara més o menys eh, ens anem recuperant. El cert que aquest últim mes hem entrenat molt i ara mateix estem una mica més forts. Ara jo crec que ho estem encarant bé, tot i haver començat molt malament. L'Europa Cup, que compleix mig segle, està dominat els darrers anys pels equips holandesos. Més cosa, l'equip masculí de waterpolo del club en Natació Terrassa lluitarà per fer-se amb el títol de la Copa Catalunya. Els de Dida Covacho s'han classificat per la fase final que comença divendres a Manresa. El seu rival de quarts de final serà el Mediterrani. El Club Natació Terrassa s'ha classificat per la final a 6 de la Copa Catalunya Masculina de Vaterpolo, que es disputarà a les instal·lacions del Club Natació Minorícia de Manresa a partir de divendres. L'equip d'Edith Covacho ha acabat finalment segon del seu grup a la fase prèvia, després de derrotar dissabte per 9 a 14 el Rubí i veure com el Sant Andreu perdia amb el Club Natació Sabadell. Els agrencs estaven obligats a guanyar el Rubí i així ho han fet en un partit, però molt més disputat del que indica el marcador final. La igualtat ha estat màxima durant el primer quart, que ha acabat amb empat a tres, i al llarg del segon només s'ha vist un gol, obra del visitant Jordi Pérez. Ha estat a la represa quan el club de Terrassa ha començat a agafar petites diferències, però el Rubí s'ha mostrat molt combatiu i a l'inici de l'últim període s'apropava a només un gol, 7-8. Un parcial de 2-6 per als agrencs, amb Oscar Aguilar i Fran Sánchez com a homes més resolutius en atac, ha acabat decidint la victòria i la classificació per quarts de final. El rival dels de Covacho serà el Club Esportiu Mediterrani. El partit es jugarà divendres a dos quarts a vuit de la tarda. En cas victòria, els agarencs s'enfrontarien dissabte amb el Mataró a semifinals. L'altra eliminatòria de quarts la disputaran el Catalunya i el Sant Andreu. El vencedor es veurà les cares amb el Sabadell. La final tindrà lloc diumenge a dos quarts d'una del migdia. No deixem l'àmbit del Club Natació de Terrassa, però parlem de la seva vessant més institucional. Jordi Martín és el nou president de l'entitat. La candidatura que encapçalava el club que volem es va imposar dissabte a la de Miquel Àngel Salazar. Van ser en les primeres eleccions a la presidència que celebrava el club en els seus 83 anys d'història. Jordi Martín serà el 20è president de la història del Club Natació Terrassa. Així s'ha escollit aquest dissabte en les primeres eleccions a la presidència que celebrava el club en els seus 83 anys d'existència. La candidatura que encapçalava Martín s'ha imposat a les urnes per 867 vots i ha superat de més de 200 el seu rival, Miquel Àngel Salazar, que n'ha sumat 656. Martín ha assegurat que des de dilluns mateix començarà a treballar de valent per millorar dos aspectes claus que ha defensat a capa i espasa durant la seva candidatura. Un és la conjuntura econòmica del club i l'altre la situació laboral dels treballadors. Ara hi ha dos temes doncs, que, que hem d'intentar resoldre, que és el tema, el tema laboral i revertir la situació econòmica, que bueno, sembla que els últims números dels últims mesos doncs, eh, són una situació moderadament optimista, però que s'ha de consolidar en el tancament de l'exercici pressupostari i a partir d'aquí doncs, bueno, començar a fer pressupostos de la manera que nosaltres entendríem que poden millorar doncs, el dia a dia, potenciant sobretot l'activitat esportiva. Un cop fet públic, el recompte de vots, Salazar s'ha costat a l'escollit president amb el que s'ha fet una encaixada de mans i la felicitat per la victòria. Una victòria molt disputada, sobretot en campanya, i on els estires i arronses s'han fet més que visibles a les xarxes socials. Amb tot, Salazar ha volgut valorar que la campanya s'ha jugat de forma neta i en l'únic objectiu ha estat presentar els dos programes per millorar el club. Evidentment, amb les xarxes socials eh, tot es multiplica, tot és molt gran, l'efecte és eh, més que proporcional, és geomètric, i si bé hi ha hagut algunes cosetes molt, molt, molt poc destacables, jo crec que ha sigut una una campanya doncs, molt neta on l'objectiu ha estat presentar les dues eh, programes, les dues ofertes de, de programa cap al soci i ha guanyat aquella que el soci ha entès que havia de liderar el projecte pels pròxims 5 anys en el nostre Club Natació Terrassa. Durant tot el dia hi ha hagut un degoteig de socis dipositant el vot a les urnes. Dels més de 10.000 associats amb dret a vot, 1.535 han passat per les instal·lacions del club per fer constar la seva opció, una xifra que el nou president ha valorat com a positiva i l'ha qualificat d'exitosa. Tot plegat, una jornada històrica per a l'entitat esportiva amb més socis de Terrassa. Doncs imatges d'aquestes eleccions que, com dèiem, Laura, històriques i en que es va imposar Jordi Martín, una persona coneguda a Terrassa, però nosaltres ens endinsarem una miqueta més. Ja Veurem com, veure com, com gestiona com, com el, club el, club el club a partir d'ara. De fet, ens tira eh, alguna cosa de més de, del club de Terrassa i com el pensen gestionar els propers 6 anys. Som 6 anys a la presidència de la presó. Doncs ja ens explicaràs. Gràcies, Molt bé. Joan. Vinga, adeu, adeu. Sí. Parlem ara de cultura. El trencanaus de Tchaikovsky ha omplert la sala gran del Centre Cultural que d'aquesta manera s'acomiadava de la temporada nadalenca amb un clàssic del ballet. La funció que va exaurir les entrades fa dues setmanes ha estat interpretada pel Centre de Dansa de Catalunya. El Centre Cultural de Terrassa ha acomiadat la temporada nadalenca aquest dissabte a la tarda amb un clàssic d'aquestes dates, el Trencanous de Tchaikovsky. El ballet convertit ja en una cita imprescindible per al públic familiar, omplert la sala gran del Centre Cultural, que va exaurir les entrades ja fa dues setmanes. En aquesta ocasió, l'adaptació d'aquest conte de Nadal ha anat a carreg dels joves ballarins del Centre de Dansa de Catalunya i està dirigit per Roser Muñoz i Joan Boix, dos ballarins amb més de 20 anys de carrera que han actuat amb el Ballet Nacional de Marsella les Òperes de Leipzig, Hannover i Dusseldorf, entre d'altres. Els alumnes de formació clàssica, que han lluit puntes impecables sobre l'escenari, han estat escollits mitjançant una audició d'allò més precisa. I és que interpretar un clàssic tan popularitzat com aquest requereix una tècnica exquisida. La funció ha inclòs intervencions d'actors i actrius que han facilitat l'enteniment del conte creat amb una atmosfera màgica mitjançant projeccions digitals basat en un relat d'Alexandre Dumas, el Trencanous, està inspirat en un conte fantàstic d'Ernest Teodora Amadeus Hoffman. El ballet de Tchaikovsky va ser estrenat per primera vegada el 6 de desembre de 1892 al Teatre Marinsky de Sant Petersburg, sota la direcció de Ricardo Drigo i amb la coreografia de Lev Ivanov. Però no va ser fins als anys 60 que va agafar la popularitat que l'ha dut fins al cim del món de la dansa. La nova edició del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre arrencava aquest diumenge amb el drama d'Arthur Miller, Mort d'un viatjant, a càrrec de l'Associació Teatral al Partiquí de Barcelona. Els espectadors han pogut seguir la trama de l'obra que gira al voltant d'un viatjant, un somniador i d'un somni americà que no va resultar com el protagonista havia previst. Aquesta ha estat la primera representació de les 11 obres previstes, una de les quals fora de concurs, que es veuran durant cada diumenge fins a finals de març, sempre a les 6 de la tarda a la Sala Crespi del carrer Major de Sant Pere. La segona obra que es podrà veure en aquesta edició número 42 del Premi de Teatre, que organitza el Casal de Sant Pere, serà diumenge vinent la causal de Sabadell representarà el barí del teatre, una obra de Rodolf Sirera. saber per què ha vingut a casa, què l'ha fet tornar? Cada cop ho van sumir en aquells dies. Per aquest temps portaven les lides i les al·licien... El Museu de Terrassa exposa els treballs realitzats pels infants que han participat als tallers per Nadal, un regal al museu. A l'exposició es poden veure, entre altres elements, corones per penjar felicitacions o fotografies, calendaris o les figures d'un pessebre molt especial elaborat amb materials reciclats. Es pot veure el menjador de la Casa Alegre de Sagrera del carrer de la Fonvella. Amb imatges d'aquesta exposició, acomiadant l'informatiu. -li ja sabeu que teniu més notícies al terrasdigital.cat i a través de Facebook i Twitter. Gràcies per seguir-nos una nit més. Fins demà, que vagi molt bé.